L'esperada reforma de la travessera de dalt començarà a veure la llum durant el 2015. Acaba de ser aprovat el pressupost per a la seva remodelació que s'iniciarà abans no acabi aquest mandat, tal com es va comprometre l'actual govern l'any 2011. El projecte fa anys que està sobre la taula, però va quedar aparcat amb l'afectació de les obres de la línia 9 i de la reforma de la ronda del mig. Ara s'ha aconseguit el pressupost per l'obra amb l'ingrés de diners extres del consistori, gràcies a l'operació BAMSA, la nova gestió dels aparcaments del centre. El projecte respon a la demanda veïnal de reduir el trànsit de la travessera, s'ampliaran les voreres i es reduiran els carrils de circulació, deixant-ne un per sentit. Comerciants i veïns veuen amb bons ulls la remodelació que fa anys que esperen. Tot i així, creuen que cal vigilar alguns aspectes. Com que aquí va el Parc Güell, s'ha de nedar per passar per aquí. Perquè els veïns, doncs, vull dir, no et molesten perquè són persones, però com que hi ha molts grups, no és fàcil traspassar per aquí. Si les eixamplen i posen motos, tindrem el mateix problema, no podrem passar. Quedarà una travessera dalt molt bonica, però els comerciants tenim una mica de por, perquè les obres comporta això, comporta carrers tancats, no és accessible per poder entrar al comerç. El projecte també té previst fer una mitgera enjardinada i un aparcament sota els jardins de Menéndez i Pelayo que contrarresti la pèrdua d'aparcaments per l'ampliació de la vorera. En els pròxims mesos començaran les obres per fer aquest aparcament soterrat que serà gestionat per BSM.